Hola a tothom. Avui veurem com podem incloure un element extern a una fotografia, com per exemple en aquest cas intentaré posar dos barrets a una fotografia ja presa en un altre lloc. D'acord? Les imatges les he agafat d'una pàgina web que es diu freepng.es, d'acord? Que són imatges lliures de domini públic i per tant les podem fer servir com a mínim per usos no lucratius com és el nostre cas. I he agafat un barret així com de cowboy tipus Clint Eastwood i una mena de mocador de pirata, d'acord? Aquest mocador és de com pintat, és perquè veieu com queda un efecte d'aquests. Doncs res, ja me'ls he descarregat, aquesta és la foto i el que faré serà obrir els dos fitxers dels elements. Me'n vaig a obra des del Gim, els busco, a veure on era aquest, per tant, obrim. Sí, se m'obre com una altra imatge, em va perfecte, i ara obro l'altra i els tindrem els altres. L'altre barret, que jo l'he anomenat barret Clint Eastwood. A vegades el nom diu que s'ha de convertir, cap problema, el convertim. Ja està, tenim les tres imatges per separat. I ara el que faré, doncs començaré per exemple pel barret i vaig a posar-me aquest barret en la fotografia. Per tant, què faig? Doncs el copio tot, copia, me'n vaig aquí, i el que faig ara és enganxar capa nova, de forma que pugui jugar amb ella. Vale, jo tinc aquí la còpia del barret del Clint Eastwood que està aquí i després la meva imatge. És important que tingui seleccionada aquesta imatge. Ara el que faré serà ampliar una miqueta per veure-ho més gran. Vale. Així prou bé. Perfecte, així podem treballar fàcilment. Vale? La capa activa que tinc és la del barret, per tant, el que faci ara afectarà el barret. Primer de tot vaig a moure'l. Vale? Podem decidir si aquest barret de tamany ja ens està bé o no, i el que farem serà, per acabar d'ajustar-lo, podríem anar a escala, la qual cosa tan sols, senzillament, l'única cosa que faríem seria fer-ho més gran o més petit, però de forma proporcional, d'acord? I una cosa que ens ajusta la mida, una cosa que ens interessa és l'opció d'arreglar-lo en perspectiva, perquè ens permetrà ajustar-lo de forma que, apartem això, de forma que per les cantonades el pugui moure i deformar-lo a el que seria el meu cap. En aquest cas, aquesta punta la podem fer així, li podem donar una miqueta més d'angle, aquesta part així. Vale? En aquest cas, encara ha quedat prou bé i prou ràpid. Bueno, aquesta seria una opció. Si jo dic transforma, ara per veure com queda selecciono l'altra. Sempre és important allunyar-se per prendre perspectiva i veure com ens està quedant. I ja ho tindríem. Aquesta seria una opció, vale? Que ha quedat prou bé encara. Hem d'anar amb compte, una de les coses que hem de vigilar són els brillos. No? Per exemple, si us hi fixeu, aquí es veuen com uns brillos blancs que no acaben d'ajustar-nos bé. Això ho podríem retocar treballant només amb aquest element d'aquí, ampliant-ho molt. Veieu que hi ha com unes línies blanques, això és perquè quan s'ha retallat no estava ben retallat i ha quedat una miqueta marcat el blanc. Doncs res, ho amplio molt, el trec perquè no em despeieu. El que faré serà esborraré aquest blanc. Doncs la mateixa goma, que només afecta a l'activa, que és el barret, el que puc fer és esborrar aquesta línia blanca, no es vegi tant, que em despista una miqueta perquè es veu molt respecte al fons verd. Vale. D'acord? Ara ja ens quedaria una miqueta millor. Aquest element ja no es veuria tant. Sí? Això seria amb el barret. Si volguéssim fer-ho amb aquest, doncs seria el mateix, no? Seleccionem, edita, copiem, i ara me'n vaig a aquesta d'aquí. El barret aquest ja no el vull veure, i ara el que vull veure és enganxar com a capa aquest d'aquí. Vale. Aquest ens ha quedat ja una miqueta més de feina, d'acord? Perquè és clarament més petit, l'ampliem amb l'escala. S'apareix aquí per defecte, jo l'amplio des d'aquí.
De moment el faig més ampliat amb escala. Ara el col·loco al seu lloc. I a partir d'aquí, un altre cop, jugant amb la versió de la perspectiva, reajustaré una miqueta perquè s'adapti millor, perdó, això ho apartem, perquè s'adapti millor al que seria el meu cap. Si m'interessa estirar-lo des d'aquí, l'estiro des d'aquí. I un cop més hauríem de retocar aquells reflexes estranys que no ens agraden, que són per exemple aquests d'aquí, aquest blanc d'aquí, que això ho transformem ara. I el que farem, treballarem amb la goma, retocant tots aquests elements d'aquí, que no ens agraden. Que queden estranys i que no tenen sentit en aquest cas. D'acord? Retallem això, que és una ombra d'abans. Perfecte. Bueno, acabaríem retocant una miqueta tot el que volguéssim. De forma que en una mateixa foto doncs tindríem la versió Clint Eastwood va a la platja i la versió Pirates del Caribe. No? Que ens quedaria així. Allunyem una miqueta. Seleccionem aquesta per energia el marc i tenim la versió de Jordi Pirates del Caribe o la versió Jordi Clint Eastwood se'n va a la platja. I ja ho tenim.